Ciència, professor de Psicologia Social a la Universitat Autònoma de Barcelona. Explica'ns una mica per què veu decidir tancar-nos ahir a la nit l'edifici central. A veure, són diferents raons. Jo destacaria dues. La primera és per visibilitzar el gir repressiu i autoritari que des de una data des del 4 de març del 2008 amb la càrrega al campus de la Universitat Autònoma, la Facultat de Lletres, s'ha anat produint, s'ha anat desenvolupant i s'ha anat incrementant amb desallotjaments de la Universitat Pompeu Fabra i també amb la setmana passada el desallotjament de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona. Però aquest gir autoritari també es manifesta en la manca de voluntat de debatre sobre la implementació de l'espai europeu d'educació superior, la Bolonya. I una segona raó és també donar suport i agrair als estudiants que des de fa molt temps estan impulsant una defensa de la universitat pública de la qual el professorat i el PAS no ens podem inhibir. Quants professors sou avui els que participareu en la manifestació, més o menys? Pues això no puc comptabilitzar, suposo que serem molts. Com bé sabeu, nosaltres hem impulsat un dels molts manifestos que s'han impulsat per part de professorat i PAS, i a hores d'ara, jo no sé exactament, però tenim quasi 700 signatures. Clar, l'assistència d'aquesta manifestació, tant de professorat, PAS, estudiants i la resta de la ciutadania, està molt en relació amb tota la campanya mediàtica que s'ha fet d'advertir que aquesta manifestació era d'alt risc, i suposo que això seguirà amb aquesta assistència, perquè comptem que sigui molt nombrosa. Creus que és important que el professorat doni suport a la manifestació als estudiants? A mi em sembla no només important, sinó imprescindible. La feina que han desenvolupat els estudiants per nosaltres ha estat una lliçó. Ells han fet que siguessin nosaltres els que ara ens movem, i ells han fet una feina rigorosa, exhaustiva, amb un nivell d'agudesa molt important al voltant del que és Bolonya, què significa i com s'acabarà implementant. El manifest que heu dit que té ja 400 signatures, quins són els punts bàsics d'aquest manifest? Els punts bàsics d'aquest manifest és que bàsicament el podíem sintetitzar en dos. Una defensa a ultrança de la universitat pública i una defensa de la necessitat de diàleg. A veure, el que contínuament s'està insistint és que la gent que tenim objeccions a Bolonya som anti-Bolonya. I la realitat no és aquesta, no som anti de res. A mi em sembla que aquest prefix el que intenta és excloure'ns del debat, de la possibilitat de fer sentir la nostra veu, i nosaltres volem discutir sense cap tipus de restricció sobre tot el que significa la implementació de Bolonya. Nosaltres no som anti-Bolonya, nosaltres estem totalment d'acord en què cal garantir la mobilitat del professorat, PAS i estudiants per tot l'espai europeu. Estem totalment d'acord en què és molt important i és molt interessant que es puguin homologar de titulacions a nivell de tot l'estat, però tenim preguntes molt concretes que ens fan pensar que, diguem-ne, totes aquestes directrius s'estan portant molt malament a la pràctica, perquè s'estan fent en gabinets tecnocràtics d'esquenes de la comunitat universitària, que alguna cosa tenim a dir, i entrem en tota una sèrie, o s'entra en tota una sèrie de contradiccions, o com a mínim zones d'ombra que no s'expliquen. Com és possible que a l'estat espanyol
es defensi una estructura de 4 anys de grau i un any de postgrau, i a la majoria d'universitats de l'Estat sigui aquesta estructura de 3 més, més 1. Com es pot defensar, diguem-ne, que a partir del curs que ve s'implementarà una atenció personalitzada, una avaluació continuada de l'estudiant, si no es multipliquen les plantilles? Com es pot també garantir la mobilitat del professorat pas i estudiant si no hi ha una política de beques concretes? És a dir, amb diners, amb, nom, amb nombres o número d'euros que s'invertiran. Nosaltres pensem que la Bolonya el que està significant és el desbastillament de la universitat pública. Tenim un model que nosaltres ja fa molt i molts anys que professorat estem dient que no ens agrada la universitat tal i com és, però que el que volem és un canvi d'aquest model, per un canvi que estigui conduït per a una línia rectora. Nosaltres, la implementació que s'està veient de Bolonya, no veiem cap línia rectora. No entenem què és el que es vol fer. Únicament hi ha una cantinela permanent, que és la mobilitat, la renovació pedagògica i no sé quantes coses més, però que no acabem de veure. No ens han aclarit qüestions relacionades amb la mercantilització del coneixement, que significa tant l'entrada de les empreses, no és que ara no hi siguin, que ja hi són, però una entrada, diguem-ne, invasiva, i també la mercantilització de la, del propi coneixement. Per nosaltres aquest és un problema. Nosaltres, si estem fent alguna cosa, és defensar la universitat pública, i això és molt important. No som anti-res, som defensors de la universitat pública, i ja va sent hora de que es comenci a parlar en positiu i que no es comencin a estigmatitzar dient que som anti, que anem contra, que no sabem el que diem, que som indocumentats, que no tenim informació, perquè és absolutament fals. D'alguna manera també el vostre suport és un rebuig a l'actuació aquest dels Mossos de la setmana passada? Evidentment, és a dir, qualsevol ciutadà que defensi les llibertats, qualsevol ciutadà que defensi la democràcia, qualsevol ciutadà que defensi el seu dret a ocupar espais públics, no es pot inhibir davant dels esdeveniments que es van produir la setmana passada. La setmana passada, com ha quedat palès a molts mitjans de comunicació, es va produir una càrrega policial absolutament desmesurada, si és que hi ha alguna càrrega policial que sigui mesurada. Absolutament desmesurada e indiscriminada, i que el que volia plantejar senzillament, o que volia acabar d'instal·lar, és aquesta lògica de l'enemic. És a dir, i les persones que estem demanant que es discuteixi la implementació de Bolonya no som enemics. Com a mínim ens haurien de concedir la possibilitat de dir que som interlocutors, però és que fins i tot ens estan negant això. I clar, les possibilitats de diàleg amb una càrrega policial, el que han fet és que les persones que puguin defensar una línia més dura, d'atac més, més directa, siguin les que agafin aquest protagonisme. Quan, diguem-ne, entre les persones que defensem la universitat pública, hi ha moltíssimes persones que des de fa molt i molt temps intentem estendre ponts de diàleg. En vida mercantilització, els estudiants que vulguin accedir, per exemple, als màsters, quin problema tindran a l'hora de finançar-se si és, són fills de classes populars i no poden compatibilitzar els estudis amb l'ensenyament? A veure, el problema que tindran, ja més o menys tu ho has plantejat i ho has contestat a la pregunta. El que es vol és no apostar per una política de beques real, sinó per una política de préstecs. I això no és una informació que jo m'estigui inventant, sinó que només cal anar a l'informe Bricall o als últims informes de la NECA per veure que això és així, absolutament així. Els preus dels màsters, que sempre ens havien dit que serien preus populars, però que ens estan dient ara, per les informacions que estan sortint a la premsa, són uns preus sí que evidentment no es corresponen amb preus populars en absolut.
i per tant el que s'estarà fent és excloent de la possibilitat d'estudiar màsters a les classes més desfavorides i les classes que han de compatibilitzar estudis amb la feina.